Hola! Per què només celebrem coses cada 365 dies? Què passa? No s'hi val a dir avui fa un mes que sortim. O, per exemple, la criatura ja té 1 any, 4 mesos i 3 dies. Aprofitem les efemèrides. El celler cooperatiu de Gandesa fa 100 anys. Puresa, un vi negre de la Terra Alta, del celler cooperatiu de Gandesa. Un vi especial per complir anys i bufar espelmes amb alegria. Si no coneixeu la Cope, l'heu de buscar al Google, amb 2 Os. És una de les catedrals del vi més imponents de la Terra Alta, orgull de la comarca. I l'ampolla li rendeix un homenatge senzill però atrevit. L'etiqueta representa l'skyline de la cooperativa, una catedral del vi concebuda per l'arquitecte Cèsar Martinell. Dones, homes i nens van construir la catedral amb les mans nues. Però això no va d'edificis només, va de persones, de col·lectius, de gent lluitant plegats per un bé comú, entre ells la guerra o la pobresa. I m'encanta l'etiqueta, una paraula i 2 dates. Pam! Que n'aprenguin els que fan campanya electoral. És un vi fet amb carinyena de 50 anys, una de les varietats més de moda. No és fàcil, I és que s'hi nota l'ofici d'un segle. Què? El tastem? Fixeu-vos que té un color vermell concís, com de sang. És que és un vi fet amb el cor. Al nas s'hi nota un punt de fruita vermella madura i també com una memòria de menta, com d'After Eight. És un vi fresc, especiat, elèctric. S'hi nota que té elegància, subtilitat, però malgrat tot persistència, perquè s'ha quedat a la llengua com una estora de fruita. És cremós, per tant, pot ser un bon vi gastronòmic, però és una sensual tentació si també us el voleu veure a copes. Si t'agrada com parlem de vins, posa'ns un like, subscriu-te al nostre canal o posa els teus comentaris. Puresa, del celler cooperatiu de Gandesa, un maduret interessant. Un vi George Clooney. I recorda, quan hi pensis, pots dir Gandesa o Grandesa. Molt millor si vas. Si no, també el pots comprar en línia. I no diguis mai, jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!